Aquests espais de la Casa de Cultura hem volgut crear un ambient amb les obres, sobretot de gran format, pintures. En tot cas, es tracta de fer com un muntatge on les persones que ho visitin se'n sentin immerses en un ambient i, per tant, la pintura esdevé més com una part de l'entorn on submergir-s'hi. En l'entrada d'aquestes sales de la planta baixa hem volgut fer com un rebedor on hi hagi la presència, el ressò de l'espai del taller, del jardí del taller, per crear també aquesta sensació que entrem en un espai domèstic, en una casa, a través del jardí. Quan hem passat al jardí ens trobem amb escenes oníriques on hi ha personatges que floten en l'espai, que dormen, que somien, en els quals anem trobant com també uns efectes cromàtics intensos que ens van portant cap a la segona sala on trobem sobretot el protagonisme del cos, del nu, on es veu aquest camí que he fet durant els anys, passant de la pintura de cavallet fins a la pintura més d'acció, a la pintura que embolcalla, a la pintura d'ambient, a la pintura de les pintures murals. En l'espai de l'antiga biblioteca hem volgut presentar una sèrie de treballs dels anys 80 on s'aboca dos models, a dos personatges de manera ideal. Seria com una representació d'allò que en Josep Pujol explica en la biografia de l'amor sacre i l'amor profà. Estan embolcallats també de colors, de formes, d'ornamentacions i són retrats que tenen un sentit simbòlic que ens van portant del principi fins cap al final de la sala, també com en una escenografia envoltada també de teles i de colors diversos. L'Ignasi va ser alumne de Fita, va ser professor d'estudi d'art que va fundar Fita com a objectiu entre les obres que tenia Fita, i al final s'emancipa i acaba sent professor a Barcelona, donant classes de la qual viu de les classes, viu del mestratge, i en canvi tot el que és pintura és un complement a continuar. A l'interior de la Fundació Fita hem volgut fer un homenatge a les persones que m'han recolzat en tot el meu recorregut artístic. Comencem per un petit jardí de falgueres on hi veureu un retrat que en Domènec Fita va fer als meus pares just uns mesos abans del meu naixement. I al costat hi hem situat un retrat que em va fer en Fita 20 anys després. En aquests espais de la segona planta, per tant, fem un homenatge als sistemes d'aprenentatge, a l'engrescament, al fet que en Fita ens potenciava per crear a través de retrats i de dibuixos. En alguns casos hem fet el retrobament de pintures de teles que anaven en l'inici juntes, que han quedat separades en el temps i que ara les fem retrobar. Aquest retrobament també és el motiu del muntatge que veureu al Museu d'Art. Cadires que comencen una a casa seva, dos a casa Carles i pugen fins a dalt al Palau Episcopal i ja n'hi ha una carta que no la tenim. Aquestes 4 cadires que evoquen les 4 estacions de l'any, aquesta que no tenim és la primavera. La primavera comporta en l'Ignasi aquest retrobament, aquest buscar d'aquest mobiliari de més de 100 anys, on serà. I el provoquem que pinti aquest targetó que hi ha en el respatller de cada cadira, que pinti aquesta primavera. I aquesta evocació la fa amb un mural de 2x3 aquarel·la, una tècnica en què no admet l'error i que demostra que és un mestre artista, que l'exposem aquí a la Casa de Cultura, que la projectem en aquesta sala de la Fundació Fita i que l'aboquem al final a dalt al Museu d'Art. També hi ha una altra recurrència en la meva obra que és el paisatge.
i, de fet, esdevé el punt de connexió entre aquestes diverses exposicions que podem trobar aquí a la Casa de Cultura, a la Fundació Fita, a la Fundació Balbi i al Museu d'Art. Soc l'Ignasi Esteve, pintor artista, i aquesta exposició es titula Des del primer blau.